L'equip ha fet el partit que havia de fer per intentar guanyar. Els Baratels també han generat dues, tres ocasions, però crec que nosaltres han generat quatre o cinc ocasions molt clares de gol, que ja s'han pogut acabar en gol, no han acabat, però una vegada més l'equip fins en el darrer segon ha cercat la victòria dins camps complicats, i això no és fàcil. Me'n vaig molt content de l'equip un altre pit, per la feina feta, per quedar en la porteria zero, que era un objectiu que el teníem, quedar la porteria zero sense jugar un partit tancat darrere ni preferir, pressionant a dalt, intentant guanyar. Llavors hi ha moltes coses positives en el partit d'avui. També, un gol anul·lat, que si les mires les imatges està ahí un poco dudoso, però bueno, el que dius, no? Que l'equip ha donat la cara fins al darrer minut i toca seguir, no? Ara fer bons punts a casa. Sí, seguir, això és una carrera de fondo molt llarga, que no ha fet més que començar. Jo la jugada del gol me plaia molt en fora i no tenc clar si era fora de joc o no. L'àrbit l'ha pitat i el que pita l'àrbit en el final és el que val. Els comentaris en el jugador després d'haver-ho vist era que no era fora de joc, però bueno, supos que el vestuari del Cornellà dirà que sí que era i ja en el final això ja no li donaran la volta. L'important és que l'equip ha fet gol, i ha fet un pau, i ha fet tres ocasions clares a dins un camp com el Cornellà, que era molt difícil, que no és estrany que aquest equip a la merdugui dos gols en contra. I se darrere s'expulsió, míster, què ha passat? Bueno, ha aixecat ser mans, i jo sé que als àrbits no els agrada que els aixequin ser mans, he anat a xerrar amb ells, ja el tenen ben clar que jo no he... L'única paraula que he dit és no era córner, llavors no, l'expulsió és per aixecar ser mans, però tenc ben clar i tenc assumit que aixecar ser mans és expulsió perquè a ells no els agrada i si és que comanda són ells i simplement li he demanat disculpes perquè a veure que no una vegada, tres vegades ha aixecat ser mans. Gràcies, míster.